La Raya. El punt que separa els departaments de Puno i Cuzco també és el punt més elevat del trajecte d'avui. Les aigües termals d'aquestes alçades renoven les energies pel llarg camí que ens espera cap a la capital inca, Cuzco. De sobte ens adonem que tenim una nombrosa companyia. Ells saben que tocaran la nostra fibra sensible i compartirem amb ells el nostre dinar. Només arribar a Cuzco, ens trobem amb aquesta processó. Destaca la devoció i la característica il·luminació dels sants processionals. Altars i catifes de colors es troben en el decurs de la processó amb la seva peculiar il·luminació. Algunes de les catifes s'han deixat per l'últim moment. Aquesta pedra que té 12 angles és la principal i que basa tota la construcció. Les demés aniran tallades i polides a joc amb ella. Els inques, preocupats pels estralls provocats pels terratrèmols, ratllaren la perfecció en la construcció dels edificis més importants, juntant pedra contra pedra en una unió quasi perfecta. La noia propietària d'aquests objectes de regal ens els ha confiat mentre va a la recerca de nous objectes. La Nuri ha pres la iniciativa amb un notable èxit comercial. Avui entrem a la vall sagrada dels inques. Destaca la varietat dels colors del paisatge i els rius capdalosos font de riquesa i del domini inca. Thank you.
Pujar a l'antiga ciutat inca costa el seu esforç, però val la pena. El paisatge s'ho mereix. La singular arquitectura amb les andanes perfectament construïdes eren i són encara utilitzades per al cultiu amb els mateixos sistemes de regadiu. Unes pedres col·locades estratègicament serveixen d'escales per salvar els altíssims marges que separen les andanes. Arribar a dalt l'antiga ciutadella és un regal per als ulls. Una de les més perfectes construccions està davant nostra. I el Temple del Sol, amb la Intihuatana, la pedra que assenyala les estacions, que podrem observar al Machu Picchu encara intacta. El mercat de Pisac és un dels més coneguts i emblemàtics, on podrem comprar qualsevol record per portar a casa. Seguint el decurs de la vall sagrada dels Inques, arribem a Ollantaytambo, l'impressionant temple inca del sol. La pendent és molt acusada, doncs hi ha un desnivell d'uns 100 metres des d'on hem començat a pujar. Aquest temple no es va acabar, només en construïren una paret, en la que es mostra el treball ja realitzat, i pedres escampades, algunes d'elles ja polides. Aquesta pedra mostra unes entalles en dos extrems, probablement fetes per facilitar-ne el transport o bé per obtenir una unió perfecta amb altres pedres. La construcció que veiem a la muntanya d'enfront era un graner, destruït pels mateixos inques, probablement, en una de les guerres per evitar que se n'aprofitessin els rivals. Al voltant de les escales s'hi troben els andens artificials de cultiu.
Hem deixat el tren a Aguascalientes i pujat en bus fins a l'explanada que ens portarà fins al jaciment arqueològic. La muralla ens porta fins la porta de la ciutat. Una gran llosa horitzontal forma el seu dintell. Una argolla de pedra, juntament amb dos cilindres situats a mitja alçada, devien servir, segons Hiram Bingham, el seu descobridor científic, per subjectar el portal de troncs que, segons el gràfic dibuixat per ell mateix, tancava la ciutat. De grosses parets en forma de U, pateix un esllavissament provocat per l'esfondrament del terreny. Els forats de les parets assenyalen el lloc on havia de reposar la biga principal d'aquest temple, que des de les seves finestres tenia una excel·lent panoràmica de la plaça principal. Una llosa de pedra, que no arriba a ser col·locada, ens serveix per conèixer, mitjançant una entalla en un costat, com utilitzaven un pal de fusta per facilitar-ne el transport. Els inques tenien ben a prop la seva matèria prima, la pedra. Segons es pot veure amb aquesta pedra mig tallà, utilitzaven tascons de fusta que, un cop remullats, partien la roca. Seguint la pedra principal, arribem a la sagristia, lloc on es suposa que es vestien els sacerdots. Els armaris de pedra de les parets tenen una sorprenent acústica. Pujant les escales, arribem al punt més elevat de la ciutadella. Aquí trobem una de les peces més enigmàtiques que ens ha deixat la cultura inca, la Intihuatana, que en quechua significa lloc on s'amarra el sol. Aquesta pedra de forma irregular que apunta cap al cel o Anant Pacha, segons expliquen, era una espècie de rellotge de sol o laboratori astronòmic on la variació de l'ombra produïda per la peça protuberant permetia als inques conèixer els canvis d'estació o decidir la millor època per a la sembra. El Temple del Sol és l'únic temple que té els murs semicirculars. El terra és la mateixa pedra natural on els hàbils treballadors inques donaren aquesta forma. Sota el mateix temple del Sol hi trobem la tomba real, una gruta natural modelada per la natura i retocada pels inques, i sembla que va servir per col·locar i venerar les mòmies dels reis inques. És molt interessant l'escala artísticament treballada i la genialitat dels constructors per encaixar les pedres. Baixant del barri alt, podem veure les andanes que ens condueixen a la plaça principal. Aquest era el lloc per als actes importants, on les cerimònies es celebraven en les zones més elevades, com ara a l'Intihuatana o el temple principal. Pujant les escales des de la plaça principal, hi trobem el barri dels artesans, un barri de cases construïdes totes iguals. Podem observar dos morters, on hi molien els materials que servirien per a fer els colors.
Junt a aquesta escalinata s'hi troben 13 de les 16 fonts trobades al Machu Picchu. Baixen successivament recollint l'aigua de l'anterior. Pel que sembla, tenien una finalitat litúrgica. Aquí trobem també el grup del rei o palau i les habitacions que ocupava l'Inca. Dins d'aquests recintes podem disfrutar de l'excel·lent treball realitzat pels artistes inques, que ens permeten gaudir d'aquests meravellosos espais. D'entre moltes excursions que es poden elegir, uns de nosaltres escollim el Pont Inca, un petit sender obert a la paret de la muntanya amb una caiguda en vertical de més de 400 metres. És obligatori inscriure's en aquest registre quan s'inicia l'excursió i també el seu retorn. Després d'un petit descans, els portejadors indígenes preparen els equipatges per començar el dur retorn de 3 dies que els espera. Avui, dia 15 d'octubre, comencem l'última etapa del nostre viatge. Després de passar la nit en autobús, hem arribat a Huaraz i ara visitem el Parc Nacional Huarascarán, a més de 4.000 metres d'alçada. La seva extensió és com 7 vegades el Parc de Doñana. Tenim davant nostra la Cordillera Blanca, amb cims que depassen els 6.000 metres. S'han identificat 799 espècies vegetals distintes. Destaca el cuissoar, arbre curiós amb una escorça tan fina com el paper de fumar, i les quenuals, on els podem descobrir en alguns boscos com els del Sendero María Josefa. Thank you.
Avui ens podem donar per satisfets perquè, involuntàriament, inaugurem aquest pont on els operaris estan acabant d'enllestir-lo amb les eines més rudimentàries. No podem evitar el neguit que sent l'operari quan és assetjat per l'objectiu de la càmera. El destí del dia d'avui és Chavín, un dels jaciments arqueològics més prestigiosos de la primera gran cultura peruana i que va influir en un territori molt ampli, equivalent a una tercera part de l'actual Perú. La carretera, millor dit les pistes, no són pas un camí de roses, però de tant en tant a les alçades ens trobem llocs com la llacuna de Queracocha que ens permeten estirar les cames i apreciar la seva bellesa natural. El guia ens explica que el lloc on ens trobem és una de les quatre entrades simètriques que té la gran plaça d'aquest centre religiós de primera magnitud. Aquí venien peregrinacions a tots els punts de Perú. Aquest és un dels conductes oberts on construïren tot un conjunt de canals soterranis que evitaven l'estancament de l'aigua a la plaça. Aquest altar de pedra, on s'hi poden observar set cavitats, segons alguns investigadors, representen els set estels de la constel·lació d'Orion i que en conjunt donen forma a la figura del jaguar. Els arquitectes dotaren a tot el conjunt arqueològic d'una simetria perfecta, com es pot observar en el plànol. Les llames donen un to pintoresc al lloc i podem veure de prop aquest camèlit de les alçades. Entrem al pòrtic de les Falcònides, on destaquen dues columnes cilíndriques de 2,5 metres d'alt, decorades amb baix relleus d'aus rapaces humanitzades amb trets felins. A terra hi trobem peces que formaren part d'aquest conjunt. Aquests forats que veiem són conductes de ventilació dels passadissos laberíntics construïts sota terra i que eren utilitzats pels sacerdots com a zona sagrada. Dins d'aquest laberint s'hi troba l'escultura original de El Lanzón, feta de granit blanc i quasi 5 metres d'alçada. Hi ha esculpida una estranya i de forma figura antropomòrfica amb clars atributs felins. Segons els arqueòlegs, representava la màxima divinitat per als homes de Chavín. Aquestes figures amb cares terrorífiques o burlesques, segons es miri, nomenades cabezes claves, tenen ferotges ullals, grans arrugues, ulls que sobresurten de les seves òrbites i del nas surt una protuberància que se suposa és escuma i que podria significar la imatge d'un sacerdot o xaman fent una cerimònia amb l'ajut d'alguns al·lucinògens. Aquestes figures es guarden a l'interior per evitar la gran espoliació que se n'ha fet. Només aquesta cabeza clava quedarà al seu lloc original i esperem que s'hi mantingui per molt de temps. Els sacerdots donaren a aquesta plaça un ús ritual. Aprofitant el riu, construïren una xarxa de canals i en alguns rituals inundaven la plaça, provocant amb la baixada de l'aigua un soroll ensordidor, atribuint-lo a fets sobrenaturals.
Ens despedim avui de les grans alçades i ho celebrem amb una ascensió històrica per molts d'nosaltres. Passarem dels 5.000 metres. Pel camí trobem unes petites llacunes d'aigües blaves transparents. Descobrim una planta de les més característiques del Perú, la bromèlia, la més interessant, l'anomenada Puya Raimondi. Com totes les plantes de la seva família, el seu creixement és lent i arribarà el moment en què produirà una inflorescència que brosta al centre. Triguen més de 100 anys a florir i poden arribar a passar dels 14 metres d'alçada. Un cop ha desenvolupat la flor, uns 4 mesos, escampa milions de llavors i després mor. Sense saber-ne el motiu, cada 4 anys es produeix una floració de gran nombre d'exemplars. Creix a les punes, a més de 4.000 metres d'alçada. És pujar a la glacera. Una cova de gel ens mostra la seva bellesa. El paisatge que tenim enfront i el cim de la glacera és el nostre repte. Ai, que impressions! La pujada requereix un esforç important, la falta d'oxigen que estigui als nostres cossos i sempre hi ha algú que es retarda, però a la fi coronem el nostre objectiu. Abans de sortir de Huaraz, aprofitem que és dilluns per visitar el mercat de la Sierra. Els pagesos, des de la seva xacra, porten els seus productes per vendre o intercanviar. El cossuro és un alga comestible que té la forma de petites boletes gelatinoses. Les dones, amb els característics barrets, fan que el mercat sigui un aparador de les formes de vestir i costums dels habitants dels pobles dels voltants. Aquí es pot comprar qualsevol producte, sobretot les herbes. Les dones serranes ofereixen gran varietat d'herbes i plantes medicinals. Ens aconsellen la varietat, la preparació i la dosi corresponent per qualsevol enfermedad. Thank you.
Podem comprar patates o papes en les seves distintes varietats. La iuca, la oca, l'olluco, els rocotos, l'ají, la fruita i qualsevol producte poc conegut per nosaltres. Des de l'hotel acabem la nostra estada. Ens encaminem cap a la bonica ciutat de Trujillo. Ningú diria que en aquell lloc desèrtic i polsós espai hi hagués la construcció portada a terme pels moixiques com ens mostra la reproducció gràfica. Una sèrie de plataformes rituals sobreposades, edificades probablement en tres etapes diferents. El temple fou dedicat a la lluna, astre venerat pel poble per la seva resplendor i la seva influència en les marees i la pesca. Es noten diferents blocs en la construcció. Això fa pensar que cada comunitat s'encarregava d'edificar una part i marcada en cada tova amb el distintiu del seu grup. Els ciutadans contribuïen amb el seu treball en concepte d'impost o mita. L'amenaçadora figura del degollador, una cara mullar els felins i ones verines per cabells, es troba repetida en els seus colors originals per tot el jaciment. La pintura blanca trobada en aquesta paret fa pensar que aquesta sala era destinada a la purificació. Quan es produïa la mort del rei, es tapaven toves al lloc destinat a l'enterrament i es construïa damunt un pis nou. Per aquest motiu, quan es realitzen les prospeccions arqueològiques, obliga a retirar les toves sobreposades. Les figures de peixos i aus marines també hi són presents, donada la proximitat de la costa. El treball de coloració dels arqueòlegs ens apropa a la versió original. Queda molt per descobrir i la feina dels arqueòlegs que hi treballen és llarga i apassionant. Fins l'any 1963 no va ser excavat aquest edifici amb finalitats religioses i és un dels més complets que es mostra. Des de dalt podem apreciar els pous quadrats que serviren de magatzem del gra o altres productes. Les rampes tan dretes podien tenir un sentit ritual, ja que per pujar obligaven a anar acotat en demostració de respecte. Els murs de tova estan decorats amb motius diferents, destacant els cercles concèntrics que podrien representar el fenomen natural que li dona el nom a la oca, arc iris. Els murs que rodegen l'edificació són trapezoïdals, amb aquest únic accés. El gos peruà, amb una pràctica absència de pèl, és molt apreciat per la seva utilitat terapèutica que remunta a segles. El contacte directe de la seva pell i l'escalfor que irradia proporciona als malalts un efecte tèrmic comparable a la bossa de l'aigua calenta. Thank you.
Estem veient el que fou un gran dipòsit d'aigua d'on es nodria la ciutat, Xanxan, de la civilització Chimú, que pel cap baix tenia 40.000 habitants. Els materials utilitzats en la construcció eren les toves i per això s'ha fet tan difícil la seva conservació. Els arqueòlegs han deixat una mínima part del descobert per poder ser visitada. La resta l'han tornat a cobrir de sorra per evitar augmentar així la seva degradació. Aquest lloc era un centre de culte. Tot al voltant hi ha capelletes que servien per posar-hi les imatges dels seus déus. Les parets verticals que sobresurten de la paret servien per amplificar la veu. Els sacerdots, girats de cara, parlaven als fidels sense necessitat d'aixecar la veu. Els motius marins, aus i peixos adornen la plaça i repeteixen sovint el jaciment. Al centre hi ha el setial i des d'aquí el rei parlava als ciutadans. La xarxa de pesca s'incorpora com un element decoratiu en aquesta altra plaça i, com sempre, en un lloc destacat, el setial real. Veure el treball de solidificació de les estructures que estan realitzant els arqueòlegs amb aquestes cintes de paper emprant productes químics. Te añore la noche, te canto en el día, no me hagas reproche. Qui diria que en aquesta muntanya de fang hi havia les edificacions realitzades per la civilització Mochica i que han reconstruït en aquest dibuix els arqueòlegs? Ens trobem a la Huaca Rajada i som aquí per veure la tomba del senyor de Sipán. A l'interior del museu podem observar en detall els estrats dels diferents elements tal i com es van trobar en la tomba d'aquest personatge de la noblesa Mochica, descobert l'any 1987 i que va ser nomenat el Tutankamón peruano, per significar la seva importància arqueològica, la més rellevant del segle després del descobriment de la tomba egípcia de Tutankamón. El senyor de Sipán va viure el segle III o IV de la nostra era i, com era costum, era enterrat en totes les seves pertinences, així com familiars i guerrers i animals de companyia. L'esquelet del guerrer que apareix sense peus fou el seu guardià i s'interpreta que se'ls tallava les cames perquè complissin la seva obligació de permaneixer eternament en el seu lloc. El descobriment no fou per casualitat. Els vaqueros l'estaven excavant i arribaren fins aquí. Però un dels lladres de tombes se n'anà de la llengua i ho explicà a la policia i gràcies a ell es pugui preservar intacte. Estem a l'època de la recol·lecció de la canya de sucre.
Els camps deixen veure aquest fruit estimat i alguns pagesos prenen la seva ració per la família. Hem de pujar les escales per arribar al mirador i des d'allí poder presenciar la vall plena de piràmides. Des de dalt observem una massa ocre i informe. Són les piràmides, que en el temps del seu esplendor n'hi havia més de 26 edificacions, i això fa pensar que era un dels centres religiosos més importants. Podem contemplar aquí les restes d'una piràmide maltractada per la pluja i el vent. Se derrumbará. No hay...